Quan era un nen, em deien que les flors no moren mai i que quan es penseixen de nit, mentre els infants estan dormint, es revifen i ballen somrients en habitacions sense ningú que s'il·luminen amb les seves festes. No oblidaré la teva última cara de sota el gel primíssim de l'oblit. No em queda més consol que aquest silenci de les històries de la infantesa. Pensar que el teu somriure és a prop meu, que està plena de flors l'obscuritat, que no et veuré en la llum, sinó només en les parpelles negres d'algun somni. Lluny de l'amor ferotge de l'origen, lluny de l'amor que inventa la ment com a refugi, l'amor que ara em consola no té urgències, càlid, respectuós, l'amor del sol d'hivern. Estimar és descobrir alguna promesa de repetició que tranquil·litza. Aquests poemes parlen d'esperar, perquè sempre l'amor és un assumpte de les últimes pàgines. No hi ha cap més final que pugui estar a l'altura de tanta soledat. Ara que només ets un pètal dins de l'ambre del no-res, ha d'haver-hi algun lloc on estar junts, més junts que mai. Potser en aquest reducte dels poemes. Doncs què són, si no poden salvar-te de l'oblit? Per si t'acostes a llegir-los, deixo de nit el llibre obert damunt la taula.